barri de Sants neix arran de l'agregació que es fa del petit poble de Sants a la ciutat de Barcelona. Com a conseqüència de la seva situació geogràfica, Sants ha crescut entorn a eixos viaris, primer amb el camí que esdevindria la carretera Barcelona-Madrid, l'actual carretera de Sants, i posteriorment, al segle XIX, per l'arribada del tren. El tren, amb les seves diferents ampliacions, afectarien sobretot el tram que ara coneixem com a Passeig Sant Antoni i Antoni Campmany, on les contínues transformacions del ferrocarril han deixat al seu pas un seguit de modificacions urbanístiques amb els seus conseqüents enderrocs. Els fets que donen inici a aquesta trama es remunten l'any 1968. En aquesta data i amb motiu de l'ampliació de l'estació de Sants a Barcelona, el Ministeri d'Obres Públiques va expropiar, en anunci publicat al Butlletí Oficial de la Província de Barcelona de data 5 i 16 de desembre de 1968, diverses finques properes a l'estació amb l'objectiu d'ampliar i soterrar les vies de trens. Un cop finalitzades les obres, els números 49 i 51 del carrer Riego quedaren coberts pel Passeig Sant Antoni, mentre que els números 45 i 47 quedaren com a restos que actualment allotgen la rampa que hi ha al final del carrer. El mateix succeïa amb el carrer Eusebi Planes. Part dels números 28 i 30 quedaren coberts i el restant, junt amb el número 26, quedaren sobrants, instal·lant-s'hi unes pistes de petanca. El 18 de setembre del 2002, l'Ajuntament ven les finques dels números 45 i 47 del carrer Riego i les del 26 i 30 del carrer Eusebi Planes a l'empresa Sapic S.A., tot i estar registrades amb titularitat del Ministeri d'Obres Públiques. Les compres Sapic S.A. el ser beneficiari d'un dret de compra sobre la finca del carrer Eusebi Planes 26, que casualment va adquirir només uns mesos abans de la venda, i el concedir gratuïtament l'Ajuntament a Sapic S.A. un dret preferent de compra inexistent sobre la resta de finques. Posteriorment, en data 18 de març del 2005, l'Ajuntament aprova amb modificació del Pla General Metropolità només per a aquesta zona afectada, acordant amb Sapic S.A. la cessió a l'Ajuntament de les finques que afecten a la rampa. A canvi de la cessió, la nova compradora, Sapic Habitat S.L., hipoteca els terrenys, incloent-hi la rampa, a Caixa Laietana. Allà on el Pla General Metropolità només permetia baixos més 4, podrà construir en la resta de finques un edifici d'11 plantes d'alçada, l'anomenada Torre Malaia. Com a resposta, el col·lectiu de veïns de Torre Malaia No ha constituït l'Associació de Veïns de Passeig de Sant Antoni de Barcelona per denunciar els fets i paralitzar les obres sol·licitant l'anul·lació de la llicència d'obra. Per a fer això possible, segueix 4 línies d'actuació. La jurídica, presentant una denúncia davant la Fiscalia i el contenciós administratiu perquè s'iniciï una investigació de tot el procés. La política, els representants dels partits van accedir a rebre'ns després dels contactes realitzats durant els actes que es van celebrar a les festes de Sants, en el que se'ls lliurà un pamflet informatiu, així com també es va fer amb els altres assistents. Els mitjans. Es van establir contactes amb els diferents mitjans aprofitant la primera col·locació de pancartes i després un cop reconstruït tot el puzzle. La notícia ha aparegut a diferents mitjans escrits com són El Periódico, El País, El Punt, La Burxa, Línia Barcelona, La Vanguardia i a ràdio com Onda Cero, Sants 3 Ràdio i a la televisió local 25 Televisió. L'associació. Dues branques molt definides. D'una banda, la web http://onzeplantes.sants.org, alimentada dia a dia segons els esdeveniments del moment. I per l'altra, les reunions periòdiques de les quals han sortit iniciatives, com la produïda en una primera fase, a mitjans del mes d'agost, amb la presentació per part dels veïns d'unes 100 instàncies individuals a l'alcalde Jordi Hereu, perquè suspengui i anul·li la llicència d'obres de la construcció
i investigui si hi ha hagut actuacions irregulars dins del consistori. També s'ha presentat una carta informativa al director de Caixa Laietana, al registrador, i estem pendents d'una reunió amb el síndic de Greuges. Així, entre tots i totes, diem Torre Malaia no!